Señor presidente, gracias. He demanat el torn de paraula porque la señora Garrigues ha fonamentado la su argumentación en que no son cuotas. Y yo he dicho muy claro en la meva intervención que es que no son cuotas. Es una cuestión de democracia. Señora Garrigues, nosaltres no obliguem a que n'hi haga paritat, perquè no obliguem que en la societat n'hi haga un 51% de les dones. I per lo tant, si això representa la societat, lo lògic és que n'hi haga també com a mínim un 50% de senyores diputades. És obvi que les persones que han d'estar així sentades són les que tinguen mèrit i capacitat. El problema és que les dones han de tindre el doble de mèrits i de capacitats que els homes per assentar-se així. I de fet, senyora Garrigues, per favor, per part de tot el món, jo, senyora Garrigues, fique la mà al foc de que en el seu partit està ple de dones en mèrits i capacitats per a fer polítiques que jo mai en la vida faria. Per a fer polítiques que jo mai en la vida faria, però estan igual de capacitats que els seus homes. Vostè està d'acord amb mi, de veritat? Me podria dir perquè el senyor Mariano Rajoy, de 14 persones que formen el seu govern, només 5 són dones? On estan les seues senyores que tenen les mateixes capacitats i mèrits que els seus homes? Senyora Garrigues, jo voldria que, tot i que les seues polítiques tenen un impacte nefast per al global de les seues dones que tenen els mateixos mèrits i capacitats per a fer aquestes polítiques nefastes respecte als seus homes, estigueren en igualtat de condicions. Ho vull per a les dones del meu partit i ho vull per a les dones del seu partit.